Bé, en el tema de les matemàtiques, aquí tenim dos ones, la ona que és del focus A, la ona que és del focus B. Esta serà ona 1 i esta serà la ona 2. Hem de considerar que tant l'amplitud com la pulsació com el nombre d'ona són iguals, perquè si no se complica molt el problema. Aleshores el que hem de fer és anar posant les diferents equacions. La ona A, l'equació d'ona, serà igual a l'amplitud, em queda que les dues amplituds són iguals, pel seno de omega, em queda que les dos omegues són iguals, t menys k per x1. x1 és el recorregut que ha fet des que és al punt en el qual anem a estudiar la interferència. I per altra banda, això és la I1. Anem a veure la I2, que serà igual a l'amplitud pel seno d'omega t minus k per x2. I x2 és la distància que ha recorregut des del punt B fins al punt de la interferència. Bé, la interferència l'hem d'interpretar com la suma de les dues ones, ona 1 més ona 2, que serà igual a pel seno de omega t minus k x1 més a pel seno de omega t menys k x2. En este punt hem de recordar esta regla. Suma de dos senos de dos angles, seno de alfa més seno de beta és igual a 2 vegades seno d'alfa més beta partit per 2 per coseno d'alfa menys beta partit per 2. Per què dic això? Mira, seno d'alfa serà això i seno de beta serà això. Tot això d'aquí serà alfa i tot això d'aquí serà beta. Per tant, el que hem de fer és el seno de alfa i beta. La suma. Estos dos valors, el A eixirà com a factor comú, A que multiplicarà a la suma dels dos senos. Per tant, tindrem que la ona total serà igual a A que multiplica a 2 pel seno de alfa més beta partit per 2 pel coseno de alfa menys beta partit per 2. Alfa és tot això i beta és tot això, amb la qual cosa quedarà. I serà igual el 2 que multiplica 2A per seno de omega t menos k x1 més beta, que és este d'aquí, omega t menys k x2, tot això partit per 2. I pel coseno de, ja és la resta, omega t menos kx1 menos, alerta este menos, omega t menos por menos més kx2 partit per 2. Continuem i serà igual a 2A el seno de ara, omega t i omega t dos vegades omega t menys k x1 més x2 i tot això partit per 2 pel cos de omega t menys omega t se'n va. Me quedarà k per x
minus 2 menys x1 partit per 2. I reorganitzant això un poquet, el que quedarà serà el següent. I igual a 2a el coseno de k per x2 menys x1 partit per 2. Això no depèn del temps, per tant serà un terme fixe, únicament dependrà de la posició, multiplicat per seno de omega t menys k per x1 més x2 partit per 2. Això depèn del temps i depèn de la posició, depèn de la diferència de camins. Això serà l'amplitud, esto ho podem resumir, i igual a una amplitud pel seno d'una fase. És a dir, que el que tenim al final és una ona, simplement que l'amplitud ara és un conjunt de variables que estan aquí i que seran constants, ja he dit, en funció simplement de la diferència de camins. I esta fi doncs, va estar en funció del temps i la diferència de camins. El que anem a estudiar és aquesta amplitud, únicament aquesta amplitud. En funció d'aquesta amplitud, és a dir, en funció d'aquest terme d'aquí, el que anem a veure és els dos tipus d'interferència que tenim, interferència constructiva o interferència destructiva. Anem a estudiar ara el cas de la interferència constructiva. Per al cas de la interferència constructiva, esta banda d'aquí, tot el que és l'amplitud ha de ser màxima. I perquè l'amplitud siga màxima, el coseno ha de ser màxim, o més 1 o menys 1. Aleshores, anem a estudiar els casos en els que este coseno siga més 1 o menys 1. Perquè el coseno de alfa sigui igual a més o menys 1, alfa ha de ser un múltiplo de pi. Per tant, k per x2 menys x1 partit per 2 ha de ser un múltiplo de pi. x2 menys x1 partit per 2 és igual a n per pi partit per k. Hem de recordar que k és igual a 2pi partit per lambda, a la qual cosa n per pi per 2pi i per lambda, substituint esa k. Aleshores, pi i pi se'n va i què queda? Que x2 menys x1 partit per 2 és igual a n per lambda partit per 2. 2 i 2 se'n va. Què significa això? Que la diferència de camins ha de ser igual a un múltiplo entero de longituds d'ona. I esta és la condició per obtindre una ona amb interferència constructiva. La interferència destructiva anem a estudiar el mateix. Anem a estudiar esta part d'aquí, perquè si sigui destructiva, això ha de ser igual a 0. I quan és 0? Quan el coseno d'algun angle és igual a 0? Doncs quan aquest angle és un múltiplo imparell de pi mitjos. És a dir, pi mitjos, 3 pi mitjos, 5 pi mitjos
etcètera, etcètera. Aleshores el que hem de fer és resoldre igual que hem fet abans. Agafem la fase, agafem alfa, que és k, x2 menys x1 partit per 2 ha de ser igual a un múltiplo imparell, és a dir, 2n més 1 de pi mitjos. El 2 i el 2 el podem eliminar i quedarà que x2 menys x1 és igual a 2n més 1 multiplicat per pi i dividit per k. Com que k és igual a 2pi partit per lambda, la diferència de camins serà igual a 2n més 1 per pi partit 2pi i per lambda. Pi i pi se'n van i me queda que la diferència de camins és igual a un nombre imparell de semilongituds d'ona. I aquesta és la condició que s'ha de donar perquè es produeixi una interferència destructiva.